Sant Just va celebrar el passat 30 d'abril la 12a Festa de la Pau, una festa organitzada per més d'una vintena d'entitats santjustenques amb l'objectiu de conscienciar a petits i grans sobre la cultura de la pau. Aquest any la temàtica sobre la qual giraven moltes de les activitats era l'aigua. Una de les propostes que va tenir més bona acollida entre els assistents va ser pintar els paraigües per la pau. Costaven €1 i els fons es destinaran a l'ONG Pallassos Sense Fronteres. Aquests paraigües acabarien sent més tard els protagonistes de la jornada. A part d'això, nens i adults van poder participar de diferents tallers i van poder veure espectacles infantils. A la plaça de la Pau també va ser-hi present la cultura catalana amb les cantades de caramelles, les sardanes, els coros i danses de la Casa Regional d'Extremadura i el grup de gralles, que va explicar un conte. Què havia passat amb les coses? I a ballar tothom, que ho celebri tothom. Durant tot el dia es va poder degustar una xocolatada per la Pau i per sopar una botifarrada per la Pau, que va ser tot un èxit. Es van recaptar uns €700 que aniran destinats a Pallassos Sense Fronteres. Els parlaments dels representants de les més de 20 entitats amb frases per la Pau. La frase és de Martin Luther King i diu així: una nació que gasta més diners en armament militar que en programes socials s'apropa a la mort espiritual. Van donar pas a un dels moments més esperats de la Festa de la Pau, l'obertura dels paraigües per la Pau. Després de l'actuació del grup Band d'Andarà, van arribar els Dimonis i el Rifenyo per començar el quart correfoc per la Pau. La Festa de la Pau, com cada any, va acabar al camp de futbol amb diferents concerts fins ben entrada la matinada.